podríem explicar que Millennium és la millor opció. Els festivals que fan història, el millor ambient, el personal que marca la diferència, el complex més gran. Però nosaltres ja sabem el que es viu a Millennium. Ara volem que ho gaudeixis tu. Som Millennium i Cosmic Club. Som senzillament el macrocomplex d'oci més gran de les comarques de Girona. I per això som els únics que et podem portar als millors festivals. Millennium. Seguim a la nit Digital Hits 2013. Hem acabat de repassar les fotografies més curioses i els vídeos més vistos d'internet pel que fa als DJs del nostre país, però seguim ara amb coses diferents però amb la mateixa gent. Per tant, no ho sé, Jo riuré bastant, Jo no sé l'Arnau aquí. Ja hem vist 3 vídeos que m'han fet riure d'allò més. I prepareu-vos perquè aquesta part... Déu-n'hi-do aquest any, com tenim les discoteques, com tenim la seva gent, perquè, escolta, jo no sé si vosaltres ho fèieu, això d'anar d'una manera bèstia a les discoteques, de parlar, de tirar canya, d'anar de guapos... No sé per què ho estàs dient en passat, perquè això podria ser en present perfectament bé. No, jo et diré que no, era d'aquells timidots. No sé vosaltres, però... Per què em piques la cama? No, jo no. Són aquests tamborets que, saps, que donen joc. Sí. Bueno, va. Tu creus que jo puc fer la feina bé amb aquests dos tios aquí, així, d'aquesta manera? Bé, va. Hi ha vídeos, Arnau, Hi ha vídeos com interessants, com veurem ara mateix, i és que recordem que cap a principis d'estiu vàrem anar cap a Santa Susana, a la discoteca Cuca, que teníem en Cuca i la Berta de la que s'avecina. No sé si la veieu, aquesta gran sèrie. No. Em matareu, però no. Hem vist abans una imatge d'aquesta sèrie. Sí, però vull dir que no sóc especial seguidor d'aquesta sèrie. Doncs sí, Us agraden els personatges? Sí. En aquesta ocasió no parlarem d'ells. Parlarem de la seva gent que va anar en aquesta discoteca i atenció perquè quan les noies pugen al podi, doncs home, hem d'ensenyar a la gent què expliquen, no? O quines inquietuds tenen i què ens poden explicar. I atenció perquè en vam trobar una que portava unes ulleres i, escolta'm, jo no sé si amb les ulleres us faci més guapos o no. Vosaltres si veieu una tia amb ulleres, dius, hosti, quina tia més guapa? O sense ulleres diries, aquesta tia no... S'està posant de moda això, ara potser em matran, però... No, ulleres dels anys 80, ulleres que te les poses i dius... Sí. Saps? S'està posant de moda ara. Hi ha certes noies, majoritàriament noies, però també hi ha nois que ho fan, no? És a dir que amb ulleres doncs, augmenten el seu nivell de bellesa, podríem dir. I es posen ulleres d'aquelles negres, ulleres antigues, com aquestes que veurem ara, però el cas d'aquestes noies és que les seves ulleres no portaven vidres de lents. Anaven sense vidres aquestes ulleres. O sigui que era pur atrezzo, aquestes ulleres. Però el més fort és que una d'aquestes noies estava ballant al podi i tenia el seu nòvio emprenyat. Però no passa res! Estan emprenyats, però no passa res. Feu-me la frase. Jo surto de festa per passar-m'ho millor. I per lligar, si no estaríeu aquí dalt al podi, ballant com unes... Ja ho sabeu. Que tinc nòvio, no lligo. I què fas aquí dalt? El meu nòvio està a casa dormint. Home, no pot ser, Sí, jo aquí ballant i el meu nòvio dormint. I el teu nòvio no té por que estiguis per aquí fotent el boig al podi? No. Per què no? Perquè m'he enfadat amb ell. Perquè m'he enfadat amb ell. T'has enfadat amb ell i ara estàs aquí al podi ballant? Clar que sí. Home, doncs així... Com ha de ser. Així tant per tant, avui pots llençar canya. No. Jo estic amb el meu nòvio però m'he enfadat i ja està. Les ulleres, les gafes aquí les doi. A mi. Anava a dir les ulleres, Un aplaudiment a aquest públic, sí senyor, que avui ens acompanya des de Girona.
Dues coses. Les ulleres, està bé això. Les ulleres he estat de moda, No sé què em podeu dir d'aquest vídeo. Dues coses. Ho veieu normal, això, o no? Les ulleres, per una banda, que això també tela, i la segona cosa, que tu deies que les ulleres aquestes eren sense vidre, però qui les portava aquí al vídeo? Jo, perquè me les havien deixat. És que m'ha enganyat. Especifica, perquè la gent des de casa no se'n recorden, d'això. Oh, potser sí, perquè jo Més vídeos, no? Per tant, ara no sabem si aquesta relació perdura, o igual tenen fills, o estan casats, o estan divorciats, o... Jo m'atreviria aquí, Arnau, és a dir, el 80% dels reportatges que fem aquí, el 80% de les persones, de les noies que surten en parella, s'arrepenteixen un cop veuen a la tele el resultat. Perquè... No, el 80% no, el 99%. Soc un d'ells, puc afirmar-ho que hi ha moments que dic talla això, Jo David. dic sempre, aquí, en aquesta casa, a Digital Hits, tenim un gran material de tots els DJs, fent coses no gaire maques, Llavors això, d'aquí uns anys, augmentarà el seu valor. Jo deixaria, perquè això ha quedat una mica... Mira, passem al penúltim vídeo, i és que a tu, Miquel, t'agradarà perquè ens desplaçarem fins a la discoteca Palazzo de Figueres, des de la teva població, gran discoteca, que, atenció, perquè varen parlar amb una noia i li varen comentar si se'n recordaria de la seva primera discoteca, i atenció perquè ha dit que la gent d'avui està fatal. Està fatal. Després veiem-el i el comentem, ja ho veureu. De la vostra primera discoteca, Sí, jo tenia 17 anys. com va anar això? Bé, jo vaig anar a la festa de l'Escuma i em vaig divertir molt. A Sant Pere Pescador vaig anar, amb 17 anys. Han canviat molt els temps de les discoteques, l'ambient, o està igual, tot igual? Està molt cardat, està molt cardat. La gent segueix igual. La gent està fatal. Sí, Arnau. La gent està fatal. Està molt la que sí. Això era una festa que es feia... I sí, bueno, és igual. Una festa que es feia els dissabtes. Anava a ser una altra frase, però és igual. Més o menys que em folla. He pensat el mateix, t'ho juro. En fi, són valoracions que ens fan des de, en aquest cas, la discoteca Palazzo de Figueres, a l'Alt Empordà. Valoracions, doncs, que hem anat recollint, en aquest cas, una actuació que, precisament, molt interessant, que va assistir Danny B, el noi del violoncista que ens va interpretar Swedish House Mafia, fantàstica cançó. I també Avicii. I Avicii, també. Un tema interpretat al Avicii, sembla que era el Wake Me Up, interpretat en violí, que això és preciós, i ho vam veure a les imatges d'aquest reportatge. Ara sí, ara ve una part bona, que és la part del final, i això ho vam dir la setmana passada al Digital Hits Magazine, ho vam dir que faríem aquest homenatge als tios, en aquest cas, als tios guapos de Girona que surten a Digital Hits TV. Jo m'atreviria a dir els tios més guapos de Catalunya, perquè, escolta, aquest nivell, jo dubto que... És que, a més és impressionant, perquè primer veurem un primer tall des de la Multispai Disco de Banyoles i després, atenció, veurem un segon tall que... Qui ho diria que no són la mateixa persona? Estem parlant de... En Juí Díaz, és un noi de Banyoles, i un altre noi, no sé com es diu l'altre noi. L'altre noi sembla que es deia Roger, potser que es deia... Bé, és igual. Roger, en Juí Díaz 2, li direm. Us quedareu amb la seva cara. Veiem el primer tall i en parlem, ja ho veureu. Oh! Torni. Que ens vegi tothom, torni. Escolta'm, acabeu, un segon, soc molt ràpid, acabeu-me la frase. Jo surto de festa per lligar, per donar-ho tot, tio. Molt bé, sí senyor. Amb aquesta cara no t'hi veure difícil, tio. Surto de la tele o no? Sortiràs. Sí? A veure, què explico? El que vulguis. Mira quina nena més guapa. Sou nòvios o no? Sí. Jo no. Nòvios. Sortim. Sí senyor, pim-pam, bé. Tu veig que ets, clarament ets en Juí... D'on ets tu? De Llagostera. Ets en Juí Díaz de Llagostera, sí o no? Va.
Jo entenc perquè m'estava partint la tassa, Aquí vam haver d'acabar l'entrevista perquè l'Arnau ja no podia aguantar més amb aquest últim noi que l'hem anomenat en Cuiries de Lledoners. Explica qui és en Cuiries, perquè, esclar, la gent que ara s'incorpora potser no ho sap. Sí, és un noi de Banyoles, de la comarca del Pla de l'Estany, doncs que no falla mai aquest noi. És el VIP màster de la discoteca. És guapo, és un tio amb classe. Jo ho he vist, aquests dos talls. El primer, doncs, un tio amb classe, un tio amb nivell. Doncs un aplaudiment, sí senyor, a aquest públic. Sí senyor. Arnau Cuiries, que és de Banyoles, la gent que ens segueix a través de Banyoles Televisió. I Arnau, aquest és l'últim tall. Podríem dir que deixem que són els dos més destacats, més guapos dels reportatges de la Nightlife, no? Sí. Un plaer, com sempre, portar-vos als talls. Arnau, gràcies per la teva feina aquest 2013, que sabem que ha sigut molt extensa pel que fa en aquest cas a la nostra comunitat Nightlife, tant pels vídeos com les fotos, i fins aquí, no? Arriba a la secció. Fins aquí. Fa prou o no? Jo penso que sí, no? No sé, ell no diu res, Ell va dir... Jo amb ell sempre tinc ganes de més, perquè jo crec que molts d'aquests talls, sense ell, no serien possibles. Perquè aquest any que ve, el 2014, hi ha moltes sorpreses, no us ho perdeu. És un tio amb sorpresa, Arnau. Estàs ballar cap o què? No li diguis això, no li diguis això perquè llavors ens faran tancar la barraca. Que vagi bé, Arnau. Ens veiem d'aquí un moment perquè hem de fer el tancament del programa. Ara però ens quedem amb un altre fragment d'aquest 2013 a Digital Hits TV. Busques una perruqueria actual, jove i dinàmica? Anna i Robert Perruquers, molt més que una perruqueria. Un equip de professionals qualificats per aconseguir un objectiu, la imatge al teu gust. Aconseguim el teu pentinat ideal. Et posem a la última amb els nostres tractaments en manicura i et donem l'atenció personalitzada que estàs buscant. Més de 3 anys creixent al teu costat. Anna i Robert Perruquers, la perruqueria de moda a Banyoles. Reserva hora al 972 57 11 12. No tanquem al migdia.